dia, cert, una altra fundació ACA, i en representació de la presidenta aquí present i d'altres patrons. Per nosaltres avui és un dia històric, en tant que no és una culminació d'un procés, però sí que és una passa molt important, fruit de, jo diria, 6 o 7 anys de feina que duim. Per què? Perquè durant aquests darrers 6 o 7 anys la Fundació ACA ha posat ordre a diferents nivells i, per exemple, hi ha en Pere Perelló, que juntament amb la Buixo, clar, van fer una primera passa, que era catalogar i inventariar aquell embalum de papers que havíem acumulat durant 40 anys i això va servir la primera passa per saber exactament què teníem i per pensar com ho voldríem posar en valor. Ara ja sabem què tenim, hem ordenat aquí i hem ordenat les dependències de Can Cirera Prim i hem continuat, perquè després hem fet una partitura d'ACA, està catalogada, no tota, però pràcticament, i ara mateix seguim en el procés de digitalització, que és el que hem editat a través de CGE i Unió de Músics, són unes 170 referències aproximadament, que esperam aviat, amb un temps raonable, poder-les posar en valor a les xarxes i després també estàvem en un procés d'acabar de polir, d'acabar d'estudiar a mano que tenim, que ja està digitalitzat, el que seria l'edició i l'enregistrament de tots els concerts que s'han fet aquí, hi ha de molts concerts, conferències, etc. Que això altre no ho podrem posar en valor, com ho farem a través de la web, però sí que ho podrem tenir dipositat a arxius, tipus Robert Gerard de Barcelona, de Palma i el nostre barri. Per tant, complim estrictament els objectius de la Fundació Musical ACA, que és posar en valor la música, acostar-la al poble i ser un centre de referència musical. Avui, per nosaltres tenim que és molt important, perquè aquí molts venen poc pitjors de la universitat, hem venit a Barcelona, venen representant de la universitat, hem fet una jornada d'experiències sonores en el món, i ja van venir d'aquest departament, però avui tenim el vicerrector del Mar, tenim en Joan Espina, tenim en Joan del Valle, que seria la part una mica més especialitzada en tota aquesta part de documentació, arxivística i digitalització. Que van una molt bona feina. Jo crec que ara aquestes, per exemple, 5.000 pàgines ja cap que tenim editades del mes d'estudis de l'Orgue Històric i estudis musicals són d'un valor important. Estem a punt de treure el 18 simpòsium, el mes que ve, ja està, ja és impremta, estic pendent d'una comunicació que m'ho enviaran i ja estarà tot, en novembre ja ho tindran. Per tant, els investigadors de tot el món, no només de Mallorca, un objecte pas com a simbol de la part de l'Orgue, perquè és la part més voluminosa de la col·lecció, i sí que a Mallorca tenim uns orgues dignes d'estudiar, que han estat molt estudiats, i que ara els podem donar a conèixer molt més enllà del que hem fet fins ara. No? Perquè ara estàvem mans dels especialistes, però els especialistes tornen vells i se moren, i em queden pats, i per tant ara sí que poden parar en valor tot això. Això és tot. Gràcies també, senyor Val, d'avui per assistir, i els patrons que ho han got, i bé, ara esperant que no les veurem en què ser això. Vos podeu presentar cada vegada que xerrem de vosaltres, per favor, així vos podreu regular correctament. Gràcies. Clar que sí, moltíssimes gràcies. Idò. Bon dia, presidenta, membres del patronat, senyor Valda, moltíssimes gràcies per acollir-nos aquí, companys de la universitat, senyores i senyors, amics i amigues. Bon dia, en nom de rector i en el meu propi, Víctor Romà Centener, vicerrector de Política Científica i Investigació, que tenc competències sobre patrimoni documental i arxiu a la universitat, vos vull expressar el nostre agraïment a l'àrea de creació artística per confiar en la Universitat de les Illes Balears en aquesta ambiciosa i estratègica empresa, que mos pareix molt important i molt interessant. Jo crec que avui aquí no només xerram d'avanços tecnològics, sinó que sobretot celebrant la valoració i la preservació de la nostra herència cultural. Des de la universitat, per convicció i per vocació, lideram la digitalització documental a les Balears, gràcies a un equip de professionals i d'una vocació i un emprenament que
que se va desenvolupar ja fa anys de la mà de l'anterior director de biblioteques, en Miquel Pastor. Vetllant perquè el patrimoni de les Illes Balears no només se conservi, sinó que també brilli davant del món sencer, com us comentaven ara. Taca és per nosaltres una altra prova viva d'aquest compromís que tenim per aquesta preservació. Han estat una peça clau en la difusió i conservació dels sons i relats de la nostra terra i han garantit que la nostra identitat ressoni amb força en el programa cultural global. I per això és molt, molt, molt d'agrair. La seva passió per la creació sonora i els seus festivals emblemàtics i projectes, com el Desparc de les Olors de les Balears, són exemples palpables de la seva dedicació i entrega en aquest àmbit. Un agraïment a la presidenta per tota aquesta feina. A més, no podem oblidar el reconeixement que varen tenir amb el Premi 31 de desembre, no? Que destaquen la seva excepcional contribució a la nostra cultura. I amb aquesta digitalització que s'ha fet, se projectaran en el món materials tan importants com se comentaven ara, de l'encontre de compositors, el simposi d'orgue històric i estudis musicals, o de la nit violenca, o els volums del solstici d'estiu de joves poetes. Però més enllà de tot això, que segurament vostès coneixen molt millor que jo, aprofit cada una d'aquestes oportunitats que tenc per destacar que aquí no mos quedam només aquí. A una era on els avanços tecnològics i en particular la intel·ligència artificial està guanyant terreny, és absolutament imperatiu que la nostra cultura, les nostres històries, les nostres essències quedin impregnades en aquesta nova era digital, perquè correm el risc que ens torni a passar el mateix que ha passat en diverses tecnologies, la informàtica, el cinema, les diferents arts, que guanyen les cultures anglosaxones per damunt d'altres cultures que segurament no estan tan ben posicionades en aquestes noves tecnologies. Quan digitalitzem el nostre llegat, no només estem salvaguardant el passat, sinó que estem preparant el terreny perquè les futures eines d'intel·ligència artificial reconeguin i valorin la riquesa de la nostra cultura, lliures de biaixos i de perjudicis que no ens interessen. Per acabar, perquè els que han de xerrar de temes interessants són els companys que han estat fent feina amb aquesta digitalització, vull expressar el nostre profund orgull i determinació en liderar aquesta tasca de preservar i promoure els tresors culturals com els que custodia l'ACA. La seva labor no és un mirall, no és només un mirall del nostre passat, sinó llum que guia el nostre futur. I per això estem des de la universitat molt agraïts. Moltes gràcies. Parlaran d'hora tant en Joan com en Eduardo, més concretament dels aspectes tècnics i de contingut que atanyen aquest projecte. Moltes gràcies. Podeu esperar un segon? Aquesta tenia un llum molt bé. Una màxima. Va, perfecte. Sí, sí, molt bé. Aquest projecte de col·laboració amb aquesta institució i amb altres que també tenim ja en marxa. No? Com a única universitat pública de les Illes Balears, sempre hem tingut un compromís molt alt de col·laboració amb tota la societat balear. I aplicant totes les polítiques de ciència oberta i de difusió de la informació, tenim tota una sèrie de línies de col·laboració en funció de la tipologia documental. Tenim, per una banda, el catàleg de la biblioteca, orientat principalment a la tipologia documental, com a llibres, revistes. D'altra banda, tenim la plataforma d'arxius històrics de les Illes Balears, orientada a fons antic. I després, d'altra banda, orientat a la documentació ja digital, la biblioteca digital i el repositori institucional de la universitat. Molt breu. Cada una d'aquestes tipologies tenim tant una eina que inicialment va néixer per un ús intern, però a poc, diferents institucions s'han anat afegint i col·laborant mútuament, ells amb nosaltres i nosaltres amb ells. Per exemple, en els catàlegs de la biblioteca hi participa també la Biblioteca Mar, la Biblioteca Diocesana, el Conservatori, entre d'altres. No? També hi estem com a model col·laboratiu el catàleg bibliogràfic de les Illes Balears, on hi ha la majoria de biblioteques municipals de les Illes. No? D'altra banda,
la plataforma d'arxius històrics va néixer també com una eina per gestionar inicialment l'arxiu històric de la universitat i a poc diferents institucions ens van demanar col·laboració o per ajudar-los amb els seus arxius o bé participar també d'aquesta plataforma. No? Això és una altra línia de col·laboració. I finalment, on entraria la col·laboració d'avui, tenim la Biblioteca Digital de les Illes Balears i el Repositori Institucional, que estan orientats principalment a documentació ja digital. En el cas del repositori, hi ha més de 9.000 documents depositats i se recull la producció científica de la universitat a partir de la política de 2014. Ens queda una feina també prèvia a la documentació anterior, però des del 2014 tots els treballs de fi de grau, els treballs de fi de màster, tesis, estan tots dipositats en el repositori institucional. I una altra eina que tenim per gestionar informació digital és la Biblioteca Digital de les Illes Balears, que també va néixer per les pròpies publicacions de la universitat i a poc hem anat obrint diferents institucions perquè puguin col·laborar en nosaltres. No? I això és el cas de la presentació d'avui. En concret, ara l'Eduard us farà la presentació ja més concreta del procés de digitalització. Ara vos explicaré un poc en què consisteix aquesta feina, quins són els processos que hem fet per passar dels documents tan modulosos que teniu en paper i per els dos de la ciutadania en format digital. Començarem mirant la digitalització i els fluxos de feina que hem fet servir. El primer que fem, un pic que s'ha analitzat aquesta informació i ja sabem que se pot escanejar, emprem uns escàners que se diuen Aeris, en aquest cas és un copy-book open system A2, se marca l'import, el que importa és que són escàners de molta alta resolució i en aquests moments compleixen els darrers estàndards de qualitat d'imatge, és a dir, una qualitat d'un document digitalitzat més alta que el que trobareu aquí no se pot trobar avui en dia. A mesura que la universitat anant de tant com entra la tecnologia va anant comprant nou hardware que ens permet obtenir major qualitat. Perdona, el meu nom és Eduard del Valle, soc el cap de digitalització i preservació digital de la universitat. Aleshores, amb aquest escàner el que fem és obtenir unes imatges de molta alta qualitat amb un format que sigui optiu. Això significa que aquest format bàsicament obté una imatge sense cap tipus de compressió. És a dir, el que captura és l'objectiu de màxima qualitat és transferit a un arxiu electrònic on no se perd gent de qualitat. Aquestes imatges que diuen Master TIFF, que seria com una fotografia de molta qualitat de cadascuna de les pàgines del document que hem digitalitzat, després se processen, veurem unes fotografies posteriorment, amb un software especial que seria l'improcessing, que el que ens permet és, per una banda, obtenir imatges TIFF restaurades. És a dir, de vegades tenim documents molt antics, o inclús que durant la impressió, la qualitat d'impressió no ha estat molt bona i per tant la imatge se pot veure lleugerament desenfocada, amb un programa especial podem detectar aquest desenfocament i obtenir una imatge per al lector en pantalla que sigui un poc més enfocada, augmentar el contrast. Si el document, per exemple, és molt gruixat i té una curvatura visual del document, podem fer com un planxat, com si poguéssim una planxa, i en digital el que fem és convertir el document el més llegible possible i en la màxima qualitat, de manera que en pantalla es pugui veure en perfecte. Un pic que tenim aquests tips restaurats generant un PDF, un document, per cadascun dels llibres que s'han digitalitzat i
després generem unes metadades. Les metadades són, diguéssim, registres bibliogràfics associats a cadascun d'aquest document digital, on se fa una descripció bibliogràfica, títol, autor, etc. Però també incloem dates com data de digitalització, la institució que va digitalitzar, en quin escàner se va fer, de manera que si d'aquí 20, 30, 50 anys ve un arxiver i vol saber i conèixer la història d'aquest document digital, la podrà extreure a partir d'aquestes metadades. Posteriorment, els PDF són els que són catalogats i publicats a la biblioteca digital. En aquest cas han creat no una col·lecció, sinó que han creat la biblioteca digital de la Fundació ACA. O sigui, ja és una biblioteca digital pròpia que podrà tenir les seves pròpies col·leccions, que és un pas més del que simplement crear una col·lecció de les que hauria la biblioteca digital de les llibres. És a dir, la Fundació ara té una biblioteca digital com a entitat electrònica pròpia on podrà créixer en el llarg dels anys tot el que hi hagi més. Dins d'aquest procés, tota aquesta informació digital generada en fent còpies de seguretat, però una vegada que el projecte està complet, tota aquesta informació, estils, PDFs, metadades, se fiquen dins del que se diu actualment sistemes de preservació digital a llarg termini. Per fer un símil, vendria a ser com una caixa forta on tota aquesta informació digital que entra, juntament amb les metadades, pot entrar però no pot sortir. És a dir, res del que entra en aquest sistema pot ser esborrat. I el que garantitza és que tota aquesta informació del que han digitalitzat va a dos servidors redundants i el sistema, bàsicament, mensualment, fa una anàlisi de tota aquesta informació, comprova la integritat dels documents i compara, per exemple, un dels documents digitalitzats, se compara d'un servidor a un altre, si se detecta que un dels dos ha estat deteriorat per qualsevol motiu, el sistema ho substitueix per la versió bona. I no solament això, sinó que cada pic que surt una versió de PDF, de lector, una versió de TIFF nova, el sistema automàticament ho detecta i va migrant aquest PDF i TIFF de manera que amb el temps sempre els puguin llegir. Això és important perquè va haver un cas arrel del qual va néixer aquest estàndard, que va ser presentat a la NASA, amb un satèl·lit que se va variar. Quan se va variar i van intentar accedir electrònicament a través del software que dia, pràcticament tots els tècnics estaven jubilats. Havia un d'ells que conservava un ordenador i gràcies a que ell tenia aquest ordenador i era un dia, van poder recuperar part de la informació. Arrel de que va néixer un estàndard de preservació digital precisament per evitar aquestes qüestions. No? Per tant, l'escanejat està basat en directrius estàndards, la descripció bibliogràfica, així com la interoperabilitat, una paraula un poc difícil de pronunciar, que després volen el que significa, també està estandarditzada, i la preservació digital està basada en un estàndard que se diu OAIS, que ho va desenvolupar la NASA, com hem comentat per aquest motiu. No? Ara veurem un parell de fotografies de les instal·lacions on han digitalitzat. Aquí tenim dos escàners, el de l'esquerra és un copybook A1 de gran format i el de la dreta, que segon han digitalitzat la major part de la documentació d'ACA perquè és un format més petit, és la mateixa tecnologia però per un format més petit. Aquí tenim dos dels nostres operaris i aquí tenim dos escàners més que estan a les nostres instal·lacions. Pel que fa al que és el processament digital, tenim uns ordenadors molt potents i aquí tenim en Jordi, que és una de les persones, i aquí tenim tres persones que analitzen, processen i milloren la qualitat visual de les imatges, encara que nosaltres sempre per defecte la imatge que surt de màquina, que es diu Steve Master, el preservant perquè sempre volen tenir una imatge fidedigna de com se va digitalitzar el document. Bé, tot això que vos hem contat, efectes pràctics, anem a veure una demostració de la biblioteca digital, que crec que és el més interessant. Si entrau, aquesta és la direcció, ibdigital.com, perdoneu que no ha sortit encara la presentació anterior. Aquí tenim el portal de la biblioteca digital de la Fundació ACA, l'adreça és ibdigital.ui.es/greenstone/ACA, però si simplement poseu ibdigital.ui.es trobareu a la banda inferior de la pàgina l'accés directe a la Fundació ACA.
En principi, hem digitalitzat un total de 164 documents que han parlat d'un torn de 11.000 pàgines. Perdó. És un volum important, vam tardar pràcticament 3 mesos en dur la seva digitalització perquè hi ha documentació molt rica i complexa. I aquí trobareu una petita i breu descripció del que conté i diverses col·leccions, arts, tant de cinema, Encontre Internacional de Compositors. Jo us faré una petita demostració. Entrarem a una curiosa que m'ha cridat molta atenció perquè la Fundació ACAN no només parla de música, també parla de poesia. I aquí tenim la col·lecció Veu de Poeta. Veureu totes les col·leccions presenten la mateixa estructura, on podem navegar, per exemple, per títol de l'obra, i seleccionem el primer Veu de Poeta, per exemple, com el poeta Biel Mesquida. Per què tarda per ser qualitat? Nosaltres vam prendre una decisió estratègica en el seu moment i és que els documents que pengem els pengem a la màxima qualitat que ens permet el PDF. Si teniu una línia ràpida, tarda un poc menys, però sempre tarda un poc perquè vos podreu descarregar aquest document i visualitzar-lo en la màxima qualitat possible. Val? Aleshores, si anem aquí, per exemple, això sobretot en manuscrits s'observa que la qualitat, si anem augmentant, veureu que hi ha molt de detall i és una qualitat molt bona. No? Aquí podeu consultar el document. Però, per exemple, després, a part d'aquest llistat de documents digitalitzats, podeu veure la llista completa o veure una descripció bibliogràfica completa d'aquest document. Per altra banda, hi ha una classificació. Aquesta és una col·lecció de les més senzilles. Si aneu a compte de compositors, hi ha per veure una més complexa. Podeu navegar per autor, per matèria, aquesta és relativament simple, i també venen els documents classificats per any. Una altra de les potencialitats que és molt important aquí, és la cerca en el text complet. És a dir, no només podem consultar si tenim un coneixement del fons bibliogràfic, sinó que podem cercar per paraules concretes. Jo vaig tenir curiositat per veure si una figura com la d'en Ramon Llull hi figurava. Si ja cercam aquí en el text complet, doncs veiem que, per exemple, en el primer document, i aquí ens diu, per exemple, que l'autor, el poeta, va rebre el Premi Ramon Llull. Però, per exemple, un altre és curiós perquè, si no recordo malament, és en el segon, trobarem una poesia on la figura d'en Ramon Llull hi surt. És a dir, si se camp per paraules clau, podran trobar coses molt curioses que d'altra manera, aquí tenim un poema, d'altra manera, la feina de l'investigador d'anar i cercar document per document és molt farragosa i d'aquesta manera, d'una manera molt ràpida, que aquest text se troba. Però no només això, sinó que aquest text, com ara veurem, és indexat per part dels grans cercadors com a Google i, per tant, un pic que ja duia un temps col·lecció aquí a la biblioteca i tal, Google l'indexa i molts dels resultats de cerca que nosaltres executem aquí dins els podem executar des d'altres plataformes. I relacionat amb això, una de les coses també molt interessants és com el contingut de la biblioteca i tal no queden tancats dins de lo que és la biblioteca digital, sinó que tenim un protocol, aquí parlant de lo que dèiem abans d'interoperabilitat, aquests registres bibliogràfics que vos hem mostrat, el sistema els recopila amb un servidor especial que dèiem OAI, Open Archive Initiative, o Iniciativa d'Arxius en Obert. Ara veurem un poc el llenguatge adaptat per humans, però en realitat és un poc llenguatge màquina. Si anem a cercar la Fundació ACA, vos mostraré per en Fundació. Ara veurem els registres que nosaltres hem visualitzat anteriorment. Aquí tenim el format, el que seria el format per servir aquesta documentació via OAI. Això per què serveix? Perquè, com a exemple, la biblioteca digital més grossa del món que és WorldCat o CDC, que és una biblioteca digital mantinguda per als Estats Units, accedeix en aquest servidor,
s'endú els registres i ara actualment tots els registres que han digitalitzat de la Fundació ACA estan dins del WorldCat d'OCDC. WorldCat d'OCDC serveix aquests registres en el principal catàleg bibliogràfic de tot el món d'Amèrica, un estudiant d'Oxford, de Harvard, que ara cerca un document de la Fundació ACA dins del seu catàleg, trobarà aquests resultats. Anem a veure, això per exemple són els registres ja dins WorldCat de la col·lecció Volum Poeta. Totes les col·leccions estan indexades. Si ara, per exemple, veiem Book de Poetes número 9 de Miquel López Crespí, accedirem a en el registre. Aquesta informació és la que tenim a la Biblioteca Digital i des d'aquí, ja molt dur, ara estem en el servidor dels Estats Units, us està obrint el document que tenim a la Biblioteca Digital. Lo interessant és que ara la Fundació ACA no només té una projecció digital dins Mallorca, sinó que té una projecció digital per una banda dins d'Hispana, que és el recol·lector a nivell més petit cultural espanyol. Hispana serveix europeana, no mostrarem aquí, que és el recol·lector digital europeu, cultural, i a la vegada també estan dins WorldCat, de manera que la rèplica i la internacionalitat de les vostres publicacions està més que garantida. Jo comentava anteriorment que esperem un any per facilitar les estadístiques, però ja hem tingut l'experiència prèvia i crec que tindreu serà satisfactori veure com de diversos països de tot el món els vostres documents són consultats. Així que moltes gràcies per aquesta iniciativa i per escoltar-me.